i moltes gràcies per ser aquí. Com ja sabeu, avui comencem el cicle de literatura universal, que aquest any hem decidit dedicar-lo a la literatura fantàstica. Ens hem tirat una mica a la piscina perquè és un gènere que no sabem tocar i bé. Tenim diferents ponents al llarg de setmanes, cada divendres. Avui comencem amb en Daniel Genís, que és doctor en literatura, professor de secundària, escriptor, ànima de una web, podríem dir la web de referència de la literatura fantàstica en català, el Biblionauta, ho he dit bé? Sí, molt bé. I que en sap un munt. Això ja no ho sabem, I tant. I que avui ens parlarà de Frankenstein. Les properes setmanes tindrem en Jordi Casals, que el tenim també avui aquí present, que també és un altre crac en aquest gènere i també es mou per l'editorial Laertes, per Espècula, és que no tenia por de dir-ho malament. Continuarem el cicle amb Sam Abrams, que ja és un habitual del cicle de literatura universal i que ens parlarà dels inicis del gènere. Tot seguit tindrem Antoni Moner Jordà, que em sembla que per als que coneixen una mica del gènere fantàstic gairebé no necessita presentació. I no fantàstic, també és una eminència, l'Antoni. Exacte. I acabarem el cicle amb espera, que digui bé, amb en Jordi Dausà, que no digui Joan. Jordi. Amb en Jordi Dausà, que ens parlarà sobre Lovecraft a Catalunya. Per tant, espero que us animeu a venir i a fer-ne propaganda i bé, a conèixer aquest gènere que encara continua sent molt desconegut. Passo la paraula a en Dani, que segur que tinc més ganes d'escoltar-lo, Què passa? Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut, primer de tot, a tots vosaltres. Moltes gràcies també, Maria Àngels, per haver-me convidat i a Atenea. He de dir primer de tot que estic molt feliç primer que es faci aquest cicle, com deies, de literatura fantàstica en el que és l'Atenea, perquè realment em sembla que és interessant aquesta reivindicació que s'ha de fer de la literatura fantàstica com a literatura. I després també em fa il·lusió ser el primer que obre aquest cicle parlant precisament d'una obra com Frankenstein, que, com comentàvem precisament ara amb en Jordi, passa per ser la primera obra de ciència-ficció de la història. Bé, és veritat, però, que alguns aquesta etiqueta no l'acaben de compartir, consideren que ja hi hauria obres molt anteriors que són de ciència-ficció. Les llegendes, els mites, per exemple, de l'època clàssica. Hi ha l'exemple de Dèdal, que és el pare d'Ícar, el que va construir també el laberint de Creta, que ja va inventar uns homes de fusta que es veu que es movien sols i que d'alguna manera prefiguren el que serien els futurs robots. O fins i tot el mite del Gòlem, dintre del que seria la mitologia hebrea, molt remot, molt antic, podrien ser precedents. Però vaja, la majoria d'experts sí que coincideixen en dir que Frankenstein seria la primera novel·la de ciència-ficció o de ficció científica, que és una altra manera de referència. Bé, comencem. A veure, Frankenstein és un clàssic universal, de fet havia estat durant uns anys dintre del que eren les lectures de literatura universal dels instituts, però pot passar que el lector que l'agafa avui a dia per primer cop experimenti un cert sentiment de frustració. El ritme del llibre no és vertiginós, de vegades s'abusa de la casualitat en algunes de les coses que hi passen, i el mite és tan enorme que, vulguis que no, és impossible que l'original moltes vegades estigui a l'alçada de les perspectives. Tot i això, prenent amb pinces unes paraules que va dir César Mallorquí, Frankenstein estarem d'acord que en el pitjor dels casos és una bona mala novel·la. De fet, jo diria que és una molt bona mala novel·la, en qualsevol cas, una novel·la estupendíssima. El que passa, com sempre, és que per entendre un llibre com aquest, primer de tot hauríem de donar un cop d'ull, ni que sigui de manera superficial, el que passava en el món en el moment que va ser escrit. Per tant, per poder-lo gaudir de debò, el millor seria que ens fixéssim, abans de començar-ne a parlar, què passava en aquella Europa de finals del segle XVIII i principis del segle XIX. En la història de la literatura, sobretot quan l'ensenyem en els instituts, els professors tendim a ser molt reduccionistes, de manera deliberada i conscient, perquè ens resulta més còmode. Sense manies, tallem els períodes històrics amb precisió gairebé podríem dir que quirúrgica, en moviments, en tendències, en processos que comencen un dia i acaben un altre. Així expliquem que el moviment de la Il·lustració va començar al segle XVIII i que el va substituir un altre moviment, que és el romanticisme, al llarg del segle XIX. I ens quedem tan amples, dient això. En realitat, però, sabem que no és exactament així, que el pas d'un moviment a un altre, d'una època a una altra, és una cosa molt més difusa, és una cosa molt menys clara, i que sovint s'assembla molt més al que seria el canvi d'una estació que no pas a qualsevol altra cosa. La Il·lustració
Va ser un corrent científic que promovia el progrés, el racionalisme, el liberalisme i que va arrelar amb força sobretot a França a finals del segle XVIII i d'aquí després es va desenvolupar per tota Europa al llarg del segle XIX. Com a resultat, en aquest segle es produeix un notable avanç de la ciència que va conduir a diverses troballes i també a una eufòria, podríem dir que desmesurada, en la raó i en la capacitat humanes. Un dels exemples més paradigmàtics d'aquesta època seria l'enciclopèdia, per exemple, de Diderot i d'Alembert, que intentava acumular tot el saber il·lustrat en un seguit de volums. El romanticisme, en canvi, nascut a Alemanya i a Anglaterra a finals del segle XVIII, presenta unes característiques absolutament contràries, podríem dir. De fet, jo als nanos els dic que la història moltes vegades és pendular. El moviment és absolutament el contrari de l'anterior i del posterior, de tal manera que aquests també s'acaben assemblant després. En comptes de la raó, el romanticisme, per exemple, defensa l'originalitat i la imaginació. També incorpora en el concepte de bellesa una cosa que era tan poc digna d'interès o d'atenció per a la il·lustració com el tema del lleig i del grotesc. I, per exemple, Victor Hugo és l'autor de Notre Dame de París, amb aquella figura de Quasimodo, que és una figura estrafeta, una figura lletja però bonica per dins, parafrasejant a Walt Disney. I també contravé el romanticisme, els cànons neoclàssics i barreja sense manies gèneres i estils. Per exemple, hi podem trobar la barreja de la prosa i el vers, o d'allò que és còmic i d'allò que és tràgic. Això tampoc en la il·lustració, en el realisme no ho trobaríem. A més, dona molta importància a la natura. Els que, per exemple, us interessa la pintura, els quadres de Friedrich serien molt representatius de l'època del romanticisme. Tenim aquí el vigilant dels Alps observant el camp de boira, o aquell quadre també molt típic de Friedrich en què hi ha uns paisatges àrtics, que va ser utilitzat precisament com a portada d'algunes edicions de Frankenstein. Abans del romanticisme, tot això de la natura es valorava molt poc. En canvi, per als romàntics, els Alps, sobretot, i la natura salvatge són un dels seus temes més recurrents. I en el cas de la literatura tenim un poema precisament de Percy Shelley, que es diu Mont Blanc, que parla d'això. En relació amb la natura també és important el tema de l'aigua, o l'element de l'aigua, que té una significació especial pels romàntics. L'aigua és un símbol del pas del temps que l'associen a la melancolia i a la tristesa, i associat també al pas del temps a la mort. I aquí podríem fins i tot lligar-ho amb Heràclit, lligar-ho amb Jorge Manrique, va escriure allò de La vida son los ríos que van a dar al mar que es el morir. Bé, doncs aquí ho tindríem. Aniré parlant de l'aigua associada a la idea de la mort al llarg d'aquesta xerrada perquè veurem tant a la seva vida com a la seva obra, dels romàntics em refereixo, que van bastant lligades. De fet, el romàntic és un artista melancòlic que vol fugir de l'època en què es troba i la impossibilitat de fer-ho és el que provoca la seva desesperança, és allò que s'anomena el mal du siècle. Per això el romàntic veu en l'ús i en l'abús, per exemple, de les drogues, no drogues recreatives com les d'avui en dia, sinó drogues que diríem romàntiques com l'absenta o com el laudan, una manera també de proporcionar-se paradisos artificials que li permeten l'evasió d'aquest món que ell odia. En la mateixa línia sent nostàlgia del passat i s'hi refugia sovint. Per exemple, sobretot hi ha dos moments del passat que els interessen molt, la Grècia clàssica i l'època medieval. Dintre de l'època de la Grècia clàssica, per exemple, tenim el poema Hyperion, de Keats, i pel que fa a l'edat mitjana, una novel·la també molt característica és l'Ivanhoe de Walter Scott. I lligat a la voluntat de fugir en el temps, sempre cap al passat, hi ha la voluntat també de fugir en l'espai. En aquest sentit es fixa molt en el que seria Orient per tot el tema de l'exotisme. I podríem aportar com a exemple de literatura el poema Kublai Khan, molt famós de Coleridge, ambientat també en el tema d'Orient, en els cants, etc. També la mort serà vista com un alliberament, com una evasió, i consegüentment serà exaltada i desitjada. Des de les desventures del jove Werther, la novel·la d'un jove Goethe, que de fet serveix per inaugurar aquesta etapa del romanticisme, el suïcidi pràcticament es converteix en una moda literària, fins al punt que el Vaticà la va haver de prohibir, perquè hi havia molta gent que intentava imitar el suïcidi del protagonista del Werther i el Vaticà va haver de posar-hi un límit. Molts es van suïcidar precisament ofegant-se, ja fos en un llac, ja fos al mar, ja fos en rius, parlaré després, ja ho he dit. I encara una última característica que també contraposa aquest moviment nou, el romanticisme, en el vell. En oposició a les llums de la il·lustració, és el segle de les llums, durant el romanticisme predomina tot el contrari. Predomina la nit, predomina les tenebres, predomina l'ombra, i un llibre també típic seria, per exemple, Els himnes de la nit de Novalis. Això una miqueta com a context històric. Ja he dit que els canvis en els períodes històrics no són d'un dia per l'altre. Així doncs, durant molts anys hi va haver una certa convivència entre la il·lustració i el romanticisme.
Una convivència que tot s'ha de dir va ser difícil per a alguns, com per exemple va ser el cas de Voltaire, el filòsof que millor representa segurament l'esperit de la Il·lustració i del segle de les llums, que va expressar en més d'una ocasió la seva queixa perquè, deia ell, al llarg de 1730 i 1735, a Europa només se sentia parlar de vampirs. Això ho deia el senyor Voltaire. Resulta interessant aquesta queixa perquè precisament tenim constància de diverses notícies a finals del segle XVII, començaments del XVIII, al centre i a l'est d'Europa, que parlaven d'una estranya epidèmia en algunes localitats on s'havien trobat que cadàvers dintre de taüts, que ja portaven un cert temps enterrats, doncs estaven bastant frescos. Encara semblava que tinguessin sang a les seves venes. Aquestes troballes, per anuig de Voltaire, es van abordar des de la superstició, no des de la raó pròpia de l'home il·lustrat, cosa que va portar la gent a creure que aquells cadàvers sortien de les seves tombes i s'alimentaven de la sang dels vius, per això tenien tan bon aspecte. Els vampirs són un altre dels mites romàntics que neix aquests anys, en paral·lel al nostre monstre de Frankenstein. A propòsit dels clarobscurs d'aquest segle, resulta recomanable un film de l'inefable cineasta banyolí Albert Serra, que es titula Història de la meva mort, una original pel·lícula que ens mostra com podria haver estat la trobada entre el mític llibertí Giacomo Casanova, italià, que era un personatge ben real, i el comte Dràcula, un invent de la ficció literària. L'argument del film arrenca quan un vell Casanova decideix abandonar França, el bressol de la Il·lustració, per enretirar-se als Càrpats, on pretén iniciar la redacció de les seves memòries. Casanova encarna en aquesta pel·lícula els valors del moviment il·lustrat. En allà, en els Càrpats, coneixerà a un personatge inquietant que és símbol d'aquests nous temps que s'acosten, el vampir, el Dràcula d'Bram Stoker. És un ésser, Dràcula, mancat de llum i que viu en la superstició i el ritual, i representa aquesta fantasia romàntica disposada a desmancar el vell racionalisme il·lustrat. En aquesta nit i en aquestes tenebres normalment tenen lloc els somnis, i en aquesta línia tenim aquest famós gravat de Goya, El sueño de la razón produce monstruos. El quadre mostra un home que podria ser perfectament un científic, estès, segurament esgotat després d'haver treballat damunt del seu escriptori. Vindria a ser la raó dormida. Del seu somni, si ens hi fixem, apareixen tot un seguit d'animals nocturns, mussols, gats, ratpenats, que l'envolten amb una sèrie d'ombres. Hi ha moltes aproximacions en aquest quadre, com a tots els quadres de Goya, perquè són molt importants, i hi ha qui fins i tot l'ha entès, per exemple, com una exaltació del racionalisme il·lustrat, fent notar els perills de la fantasia desbocada. En aquesta lectura, l'absència de la raó, recordem que està dormida, duria monstres amenaçadors. Ara bé, una altra lectura, del tot contrària, que també ens interessa, és la que entendria que totes aquestes fantasmagories, tots aquests somnis nocturns, podrien venir també en ajuda del dorment, perquè la raó per si sola és monstruosa. L'art i la ciència, entesos des d'aquest punt de vista, que és el que m'interessa a mi, no podrien ser reduïts únicament a la raó. Situats a cavall de l'última il·lustració i del primer romanticisme, tant la pel·lícula d'Albert Serra com aquest gravat de Goya encarnen aquesta dicotomia que apuntava abans entre les dues maneres d'entendre l'art i la ciència, la vella raó il·lustrada i la nova imaginació romàntica. I una miqueta del xoc de totes dues va néixer Frankenstein, que és el llibre que ens ocupa avui. Frankenstein és com el començament d'una història de terror. Això va néixer una nit de 1816 a Villa Diodati. Villa Diodati és una mansió als peus del Mont Blanc, vora el llac Léman, no gaire lluny de la capital suïssa de Ginebra. Sabem per la pròpia Mary Shelley que es trobaven a Villa Diodati, convidats per Lord Byron, ella i el seu marit, el famós poeta anglès Percy B. Shelley, juntament amb el metge de Lord Byron, John William Polidori, i també el seu secretari, Fletcher. Lord Byron hi vivia exiliat a Villa Diodati a causa dels seus escàndols. Malgrat haver nascut amb una malformació en un peu, Lord Byron, i això va fer que anés sempre coix, era un home ben plantat i el seu estil de vida no havia d'envejar res a Casanova. Les seves aventures, generalment amb dones casades i poderoses, d'una certa influència, van ser moltes i notòries i van propiciar escàndols sonats. Ara bé, la gota que va fer vessar el vas de la paciència anglesa va ser quan es va descobrir que estava mantenint relacions amb la seva pròpia germana, amb Augusta. Aquesta transgressió imperdonable per la moral anglesa el va dur a ser considerat una mena de dimoni i a haver de fugir d'Anglaterra. I va ser llavors quan es va establir a Ginebra, aquí als peus dels Alps, en aquesta Villa Diodati, on va conèixer tant a Percy Shelley com a la seva companya Mary. En aquells moments Percy Shelley ja era un poeta famós, però era molt pobre, que no li donava per guanyar-se la vida.
Shelley era un personatge estrany, misteriós, és molt diferent de Lord Byron, Percy Shelley. Tenia visions que després es veu que convertia en poemes, era molt místic. S'havia casat l'any 1811, però havia abandonat la seva esposa perquè era massa convencional per les seves extravagàncies. I havia iniciat una relació extramatrimonial amb una jove Mary Godwin, que en fer-se pública va propiciar que també haguessin de marxar d'Anglaterra. De fet, Percy i Shelley no es casarien fins uns quants anys més tard, quan la primera esposa de Percy moriria suïcidant-se. La van trobar surant en un llac al Hyde Park. Altra vegada la idea aquesta de la mort amb l'aigua, no? Suïcidis, morts accidentals, sempre amb l'aigua. Per tant, no es van casar fins força anys més tard. El pare de Mary era el famós filòsof anarquista William Godwin, admirat precisament per poetes com Shelley i també per Byron. I la mare de la Mary Shelley era la Mary Wollstonecraft. De fet, a vegades veiem el nom de Mary Shelley com a Mary W. Shelley. Ella va aprofitar d'alguna manera, va incorporar en la seva signatura la W, com una mena de reivindicació. Mary Wollstonecraft també era un personatge famós perquè havia escrit un llibre sobre la reivindicació dels drets de la dona, que va assentar les bases del primerenc feminisme libertari liberal a Anglaterra. La seva mare va morir poc després de néixer ella per complicacions en el part, i com ella mateixa confessa més d'una vegada, aquesta absència es veu que la va marcar bastant. De fet, si recordeu l'argument de Frankenstein, tot plegat comença quan Victor Frankenstein, el protagonista, té un germanet petit, es porten moltíssims anys, i a causa del naixement del seu germà, la seva mare mor. I ell comença a fabular amb la idea de com pot superar aquesta mort, com es pot tornar els morts en vida, etc. És a partir d'aquest trauma que ell especula amb el que acabarà sent després l'invent. A causa de les seves vides llicencioses i poc convencionals, tots tres, Byron, Percy i Mary, van coincidir aquell 1816 a Villa Diodati. Va ser aquell any conegut com l'any sense estiu. Etiqueta que li reservem a 1816 a causa de tot un seguit d'alteracions en el clima provocades per unes erupcions volcàniques que hi va haver a Indonèsia. Hi havia un volcà que es deia el Tambora, que va entrar en erupció i es veu que va emetre tanta cendra a l'atmosfera que això va fer que s'enfosquís la llum del sol a gairebé tot el planeta i descendissin, per tant, les temperatures. Fins i tot a l'estiu els dies eren rúfols i els vespres freds. Per això els habitants de Villa Diodati sovint no podien sortir de casa en pondre's el sol i s'avorrien. No podien anar-se a divertir fora, per tant, s'avorrien. Va ser Lord Byron qui va proposar un entreteniment per passar l'estona. Donat que molts d'ells eren escriptors, va proposar que escrivissin històries de terror, històries de fantasmes, i que se les expliquessin els uns als altres. Dit i fet, d'aquella vetllada conservem almenys 2 testimonis. De fet, segurament, almenys el germen va ser d'alguns altres, també, en parlaré després, per bé que no són aquests 2, sinó que només acostumem a recordar Frankenstein com el supervivent d'aquella vetllada. Però hi ha un altre relat, que és molt xulo també, que és el vampir, que de fet és un dels primers i més celebrats relats vampírics, que va néixer aquella nit i que no va ser obra de cap d'aquestes figures eminents de la literatura, sinó d'un amateur, podríem dir, d'un aficionat, el metge de Byron, Polidori. L'altra obra que va néixer aquella nit, això ja ho sabem tots, és Frankenstein. Des del primer moment sembla que la història del monstre fet de retalls va esdevenir una autèntica obsessió per a la seva autora, que durant un temps fins i tot va festejar amb la idea de la bogeria. En aquest punt, la pel·lícula de Gonzalo Suárez, Remando al viento, aquí n'hi ha un fotograma, és una bona manera d'aproximar-s'hi. Jugant a barrejar la realitat i la ficció, les vides i les obres, el director d'aquesta pel·lícula imagina que aquella nit no va néixer tan sols el monstre literari, sinó que també va néixer un monstre molt més real, d'alguna forma sobrenatural, que hauria marcat la vida de tots els participants en aquella vetllada, ja que a partir d'aquell moment tots es van veure abocats a la desgràcia i a la calamitat. De fet, tant si ens creiem com no aquesta maledicció, que podríem pensar que és una mena de càstig diví perquè tots ells tenien unes vides poc modèliques, tant si ens ho creiem com si no, el cert és que l'existència dels participants en aquella vetllada a partir d'aquell moment va anar una miqueta pel pedregar. El primer a patir aquesta maledicció de Frankenstein va ser Polidori, el metge que comentava, l'autor del vampir. El metge de Byron mai va veure reconeguda en vida seva l'autoria del seu relat, que es va atribuir erròniament durant molt temps al seu odiat, perquè no tenien una bona relació, Byron. Raó per la qual, menystingut i ignorat per tothom, es va acabar suïcidant al cap d'uns anys, sense que l'haguessin reconegut mai com a autor de El vampir. També Byron trobaria només patiment i mort a partir d'aquella vetllada. De Villa Diodati, Byron va passar a Itàlia. I a Itàlia va haver d'afrontar la pèrdua d'una filla que havia tingut, una filla que es deia Allegra, amb Claire Claremont. Claire Claremont és precisament la germana de Mary Shelley,
la seva filla, va morir de malaltia. I això li va provocar una profunda depressió. Però no va ser l'única desgràcia que va tenir a Itàlia. A Itàlia, concretament a Venècia, va tornar a coincidir amb el matrimoni Shelley, que també havien perdut 2 fills en aquell moment ja. Ells, de fet, crec que en van tenir 4 de fills, 2 se'ls hi van morir. Doncs bé, allà a Itàlia, ell es va retrobar amb Percy Shelley, amb el qual l'unia una gran amistat, a part d'una gran admiració, i Percy Shelley, en un accident de navegació, també va perdre la vida. Per tant, altra vegada a l'aigua, casualitat o no, però va morir. Shelley no sabia nedar, o sigui, va sortir a navegar, feia mal a mar i no sabia nedar. Podem interpretar també que d'alguna manera jugava sempre al límit, no? Tot plegat va acabar empenyent Byron, absolutament deprimit l'home, a unir-se als insurgents grecs que lluitaven per alliberar-se de la dominació turca. En aquells moments Grècia pertanyia a l'imperi turc, estaven intentant independitzar-se, i des del punt de vista romàntic era una cosa molt xula i molt atractiva, i alguns romàntics ja van anar-hi a lluitar. Byron va decidir que era una bona manera d'acabar també els seus dies, gairebé com una mena de suïcidi heroic. La seva idea era anar allà, entrar en combat i morir amb el pit descobert, i no va ser el cas. Byron no va disparar un sol tret, el van posar a la rereguarda, va agafar una malaltia terrible i va morir d'una agonia, es veu, dolorosíssima, no? I únicament acompanyat de Fletcher, del seu secretari. Tampoc no tenia més companyia que aquesta. Frankenstein hem dit que va néixer l'estiu de 1816 en aquesta vila Diodati, i la idea principal o el principi de tot de la seva autora era únicament escriure un conte, d'aquella mena de proposta que havia fet Lord Byron, però el seu marit, Percy, la va pressionar per d'alguna manera convertir aquesta història en una novel·la, en una cosa més llarga, que va acabar l'any 1817. En aquells moments Mary Shelley tenia només 20 anys, el 1817. La va escriure que encara no els tenia, però el 17 ja tenia 20 anys. Aquesta versió original Mary l'hauria donada a Percy, en el seu marit, poeta ja famós i reconegut, perquè la corregís i li donés un cop de mà amb el text. Així doncs, la versió de 1818 que es va publicar de manera anònima, això és important, seria coescrita fins a cert punt entre Mary Shelley i Percy. No sabem exactament qui va fer què, però sí que hi va tenir alguna cosa a veure Percy Shelley. Ara bé, el fet que el llibre no anés signat, però sí estigués encapçalat per un pròleg que tothom sabia que era de Percy Shelley, va fer suposar durant un temps en el públic que ell, que Percy, que era el famós, que era el conegut en aquells moments, doncs n'era l'autor de Frankenstein. De la mateixa manera que Byron havia vampiritzat, podríem dir-ho així, en el pobre Polidori i s'havia apropiat de la seva obra, la fama de Percy va fer el mateix amb Frankenstein, amb el Frankenstein de la seva esposa, fins que es va publicar una nova edició, corregida i amb un pròleg de Mary Shelley, l'any 1831. En aquesta tercera edició, la pròpia Mary Shelley, que ara ja estaven casats, per tant sí que era Shelley, donava compte de la veritable autoria de l'obra i del context en què va ser escrita. Per les diferències notables que hi ha entre les edicions, hi ha hagut al llarg dels anys un cert debat sobre quina s'hauria d'utilitzar per a fer traduccions modernes, edicions modernes, si la de 1818, que seria diguem l'original, o la de 1831, en què no només hi havia el pròleg, sinó que estava bastant revisada. Bé, el traductor de la versió catalana, que és en Quim Monzó, aposta per la primera versió, la de 1818. És un dels pocs que aposta per aquesta versió, ja que, en paraules seves, conservava més la frescor de la història original. La tercera edició, que va ser reescrita per la mateixa autora i fins fa poc era l'única que era accessible en el públic, va ser revisada per, i això també ho diu en Quim Monzó, refinar, ensucrar i descafeïnar personatges i situacions. Per exemple, en l'edició de 1818 trobem que Elisabeth Lavanza, que és l'enamorada de Victor Frankenstein, és filla de la germana d'Alphonse Frankenstein, que és el pare de Victor. Per tant, eren cosins. Això es veu que va escandalitzar altra vegada les mentalitats conservadores d'aquella època, per la qual cosa trobem que en l'edició de 1831 Mary Shelley va fer que Elisabeth no fos parenta de Victor, sinó que fos una pobra nena òrfana que troben els pares de Victor Frankenstein i després es poden enamorar, de tal manera que quan es casen no hi ha cap tipus de vincle de sang. Ja tot era més correcte. Tenim en aquesta diapositiva, que suposo que no es pot llegir gaire bé perquè és lletra molt petita, aquest pròleg de l'edició de 1818, que és el pròleg que va fer Percy Shelley en el Frankenstein de la seva dona. Veurem que parla com si fos Mary Shelley, però tothom sabia que ell n'era l'autor del pròleg. El que no sabien és que l'obra l'havia escrit la seva dona. Faig una lectura, perquè hi ha tot un seguit de fragments que són interessants. A veure. Diu: el fet en què es basa aquesta ficció no ha estat pas considerat impossible pel doctor Darwin i per alguns dels escriptors de fisiologia d'Alemanya. No se m'ha de suposar el més mínim grau de fe en una tal imaginació.
Tanmateix, en adoptar-la com a base per a un treball de fantasia, no m'he limitat pas a teixir simplement una sèrie de terrors sobrenaturals. El fet del qual depèn l'interès de la història és exempt dels desavantatges d'una mera narració d'espectres o encanteris. El va recomanar la novetat de la situació que desenvolupa i que, encara que físicament sigui impossible, permet a la imaginació, per tal de delinear les passions humanes, un punt de vista més complet i vigorós del que pot permetre cap relat ordinari de fets verídics. He procurat, doncs, conservar la veritat dels principis elementals de la natura humana, tot i que no he tingut escrúpols a innovar-ne les combinacions. La Ilíada, la poesia tràgica de Grècia, Shakespeare a La tempesta i El somni d'una nit d'estiu, i molt especialment, tenia una especial fixació, amb Milton al Paradís perdut, s'assenyeixen a aquesta regla. I el novel·lista més humil que vulgui proporcionar o rebre diversió dels seus esforços pot sense presumpció aplicar a la ficció en prosa una llicència, o més aviat una norma, de l'adopció de la qual tantes exquisides combinacions de sentiments humans han donat les millors mostres de la poesia. La circumstància en què reposa la meva història va sorgir d'una conversa casual. En part va començar com una forma de distracció i en part també com un recurs per exercitar tots els recursos inexplorats de la ment. A mesura que l'obra progressava, s'hi van mesclar altres motius. No sóc en absolut indiferent a la forma en què les tendències morals que hi ha en els sentiments i els personatges que conté afecten el lector. Tot i això, el que més m'ha importat al respecte ha estat provar d'evitar els efectes enervants de la literatura d'avui i mostrar la bondat de l'afecte familiar i l'excel·lència de la virtut universal. No s'ha de creure mai que les opinions que neixen naturalment del caràcter i de la situació de l'heroi corresponguin sempre a prèvies conviccions meves, ni de les pàgines que segueixen se n'ha d'extreure la conclusió que prejutgin cap mena de doctrina filosòfica. Addicionalment, interessa també a l'autora el fet que la història la va començar a la regió majestuosa on té principalment lloc l'acció, els Alps i aquella zona que hem comentat abans, i en una companyia que no pot deixar pas d'enyorar. Vaig passar l'estiu de 1816 als afores de Ginebra. L'estació va ser freda i plujosa. Als vespres ens reuníem al voltant de les flames d'un bon foc i de vegades ens distrèiem amb alguns contes alemanys de fantasmes. Podem pensar en Beta Hoffmann, per exemple, que el coneixien i el llegien, que ens havien caigut a les mans. Aquests contes van exercitar-nos un juganer desig d'imitació. Dos altres amics, qui no dona noms, qualsevol conte de la ploma d'un d'ells seria, de lluny, molt més acceptable per al públic que res que jo mai pugui esperar produir, i jo mateixa vam acordar d'escriure una història cadascú, basada en algun fet sobrenatural. Tanmateix, de sobte el temps va millorar i els meus dos amics em van deixar per fer un viatge pels Alps, i en els magnífics paisatges que ofereixen van perdre tot record de les visions fantasmals. La narració que segueix és l'única que va ser acabada. És signat a Marlowe, a Anglaterra, el 1817. Aquest és el primer pròleg que tenim de l'obra. En el pròleg de Shelley, aquest, el de 1818, el poeta hi justifica la base científica de l'obra i es refereix a Erasmus Darwin. El Darwin que diu al començament és l'avi de Charles Darwin, de l'autor de l'origen de les espècies. També fa referència als grans escriptors que s'han basat en la, diu ell, veritat dels principis bàsics de la natura humana, com a principi literari, i cita Homer, Shakespeare, Milton, tres referents fonamentals per l'autora i tres grans autoritats. Aquesta base serveix per justificar el valor que pot tenir una obra com Frankenstein, que en principi es pot llegir com una obra de fantasia, però que remet a una veritat humana de fons, l'ambició dels homes de crear vida, com si fossin déus. I aquí hi ha aquell complex de Frankenstein que aniria lligat amb aquesta idea. L'altre pròleg, el de 1831, en canvi, la seva importància rau en el fet que és obra de la pròpia Mary Shelley, és ella qui l'escriu, i que és ella també qui ens explica, en un extens preludi, que no el llegiré tot, com va ser l'origen del llibre, com se li va acudir la idea de crear el monstruós personatge i com el seu marit la va persuadir perquè en comptes de fer-ne només un relat curt, com deia abans, doncs la eixamplés i escrivís una novel·la molt més gran que la seva proposta original. Després ens trasllada a aquell fred i boirós estiu de 1816 i els singulars personatges que es van aplegar a Vila Diodati. Així, admet que va ser Lord Byron, després sí que li posa nom, aquí no se sabia qui eren aquells personatges, admet que va ser Lord Byron qui li va proposar a ella i a la resta d'escriure una història de fantasmes i tots van començar llavors a escriure la seva. Però resulta que ella es va quedar en blanc i de primeres no va poder escriure res, fins que va ser testimoni d'una conversa entre els dos poetes, entre Percy i Byron, que d'alguna manera va desvetllar la seva imaginació. És aquest petit fragment del començament i diu així, això és del pròleg de Mary Shelley, diu:
Llargues i nombroses foren les converses entre Lord Byron i Shelley, a les quals jo vaig assistir com una oient devot. Era molt més jove, no havia escrit res, per tant escoltava amb atenció què deien els grans, però gairebé silenciós. En una d'elles varen debatre sobre diverses doctrines filosòfiques, entre d'altres la naturalesa del principi de la vida i si hi havia alguna probabilitat que mai fos descoberta i transmesa. I és llavors, arran d'aquesta conversa, quan a Mary Shelley se li desvetlla la imaginació. Aquella nit, Mary ens explica que no podia dormir, que donava voltes pel llit i donant voltes en aquestes idees de Byron i de Shelley, i va ser així, d'alguna manera, com se li va acudir d'escriure Frankenstein. I és el que ens explica en la part final del pròleg, que són aquest paràgraf que hi ha a continuació, i que diu així. Diu, quan vaig posar el cap sobre el coixí no em podia dormir, però tampoc no puc dir que em vaig posar a pensar. Per tant, podem imaginar que gairebé és com un somni el que va tenir. Espontàniament, la meva imaginació es va apoderar de mi i em va guiar dotant les successives imatges que van sorgir a la meva ment d'una força que superava els límits normals de la fantasia. Vaig veure, amb els ulls tancats, però en una imatge mental precisa, el pàl·lid estudiant d'arts impies agenollat al costat de l'objecte que acabava d'armar com si fos un nino. Vaig veure, estirat, el repugnant fantasma d'un home i després, en funcionar certa màquina poderosa, el vaig veure mostrar signes de vida i moure's amb un dificultós moviment gairebé vital. Devia ser horrorós, atès que immensament horrorós seria l'efecte de qualsevol intent humà per imitar l'extraordinari mecanisme del creador del món. El seu propi èxit espantaria l'estudiant, que fugiria horroritzat de la seva creació odiosa. Esperaria que, abandonada a la seva pròpia sort, la feble espurna de vida que havia conferit s'esvaís i que aquest objecte que havia rebut una animació tan imperfecta es tornés a convertir en matèria morta. S'adorm, però torna a despertar. Parla d'aquesta criatura que somia. Obre els ulls, mira i veu que l'horrible objecte està dret al costat del seu llit, obrint les cortines i mirant-lo amb ulls grocs i aquosos, però especulatius. Hi ha intel·ligència al darrere d'aquests ulls. No em podia desfer tan fàcilment del meu horrorós fantasma. Encara m'obsessionava. Intentava pensar en una altra cosa, però la meva història de fantasmes tornava a aparèixer, la fastigosa i desafortunada història de fantasmes. Ai, si només aconseguís de pensar-ne una que espantés els meus lectors tant com jo m'havia espantat aquella nit. Ràpida i alegre com la llum va ser la idea que va irrompre en mi. L'he trobada. El que m'ha terroritzat a mi terroritzarà als altres. Només necessito descriure l'espectre que ha aparegut pel coixí a mitjanit. I al matí, acabarà igual, vaig anunciar que havia pensat una història. Una mica la història que hi ha al darrere de la història de Frankenstein. La sinopsi de Frankenstein, bé, és de sobres coneguda, així que no m'estalvio detalls, no l'explicaré tota, però a grans trets podríem dir que és la història de Victor Frankenstein, un savi i un científic que acaba donant vida a un ésser construït amb trossos de cadàvers. Això pot semblar en principi fantasia 100%. Doncs no exactament. A propòsit d'això, resulta interessant apuntar la base real d'aquest cas. Sabem que el metge italià Luigi Galvani s'havia fet famós a les acaballes del segle XVIII per defensar que el cervell dels animals produïa electricitat i que aquesta era la causa que ocasionava que es movessin els seus membres. Aquesta teoria es va debatre en els claustres de moltes universitats de les ciutats més grans d'Europa i va alimentar la idea que es podia acabar reanimant un cos mort. Seguint amb aquestes teories, sembla que l'any 1818, que és el mateix any en què surt publicat Frankenstein, a la Universitat de Glasgow, un tal doctor Andrew Ure provava aquest sistema amb el cadàver d'un executat a la forca, el qual va aplicar corrent de tal manera que va aconseguir que hi hagués una certa reanimació momentània. El que en el món real va quedar en un espectacle una mica grotesc i força desagradable per als presents, en la ficció literària va anar molt més enllà. Victor Frankenstein, aconseguiria reanimar un cadàver, però a diferència d'aquest doctor Ure, el seu romandria en vida un cop desconnectés els elèctrodes. És llavors, un cop superats els impediments de la ciència, que Mary s'ocupa, aprofundeix en els dilemes morals del cas. Si bé el monstre creat pel doctor Frankenstein en el seu laboratori resulta ser originalment bo, acaba actuant de manera brutal. Solitari i de proporcions desmesurades, és odiat i temut per tothom. S'ha relacionat això amb les idees del filòsof il·lustrat, precisament Jean-Jacques Rousseau, que defensava que l'home era bo per naturalesa, però que era la societat aquell que d'alguna manera el corrompia. Ara bé, donat que la ràbia homicida del monstre sembla més causada per l'estat de forçada solitud en què es troba que no pas per culpa de la societat,
potser val més la pena posar-ho en relació amb el que defensava William Godwin, que hem dit abans, el pare de Mary Shelley, que va deixar escrit que la solitud engendrava vicis i que la felicitat només es podia aconseguir en societat. Resulten especialment commovedores, i lliguen molt amb això que comentava ara, les paraules del monstre en el seu primer diàleg amb el seu creador, quan compara el seu patiment amb el del jove Werther, que comentava abans de les desventures del jove Werther de Goethe, arribant fins a l'extrem de demanar-li a Victor Frankenstein, el seu creador, que li faci una companya per calmar la seva angoixa i no arribar a cometre aquest suïcidi per amor que va cometre Werther en la ficció de Goethe. És sorprenent, per això he copiat aquí el fragment de Frankenstein, veure com s'expressa aquest monstre que ha desdibuixat una miqueta moltes vegades al cinema, que el tenim, pràcticament no sap parlar ni pensar. Sorprèn veient com s'expressen aquí amb la sensibilitat en què parla de les desventures del jove Werther i com empatitza fins i tot amb aquest personatge. Diu així, a les desventures del jove Werther, a més de l'interès de la seva història senzilla i commovedora, es discuteixen tantes opinions i es donen tantes llums sobre el que fins aleshores havien estat per a mi temes foscos, que en aquest llibre vaig trobar una font inesgotable de meditació i sorpresa. Vaig considerar el Werther mateix l'ésser més diví que mai no havia contemplat ni imaginat. El seu caràcter no tenia cap presumpció, sinó que l'enfonsava profundament. Les seves disquisicions sobre la mort i el suïcidi estaven destinades a omplir-me de sorpresa. No era el meu propòsit abordar el fons de la qüestió. Tanmateix, m'inclinava a favor de les opinions de l'heroi, la mort del qual vaig plorar sense saber gairebé per què. És a dir, ens imaginem el monstre de Frankenstein plorant perquè acaba de llegir una novel·la que llegia la gent jove en aquells moments, una mica com el Crepúsculo d'avui en dia, i al final el protagonista es suïcida per amor. Sobte. És aquí on el monstre ens ensenya la seva part humana, en aquest fragment i en alguns altres. Ell pot estimar i arribar a ser estimat. La novel·la de Goethe, de fet, va ser molt aclamada, molt coneguda a la seva època, ho he comentat, i va donar inici en aquest moviment del romanticisme. I sabem que aquest text va ser llegit i rellegit moltes vegades per Mary Shelley, i de fet és ella qui parla per boca del monstre, en aquest cas per exaltar a Goethe, el qual admirava, tal com fa també el monstre al final del text, quan ja sap que matant el seu creador, d'alguna manera també s'acaba sacrificant a si mateix. Repudiat i exiliat del món civilitzat, el monstre matarà per venjança primer el germà i després a la promesa de Victor Frankenstein, el qual el perseguirà fins als oceans de gel de les terres àrtiques, fins al Pol Nord. Allà, Víctor trobarà la mort a mans de la seva criatura, que desapareixerà dramàticament enmig del gel. Per tant, també imaginem que s'acaba suïcidant allà enmig del mar de gel del Pol Nord la criatura de Frankenstein. El Werther, la novel·la, no és l'única connexió entre Goethe i la nostra obra. Això és interessant de fer notar. 10 anys abans de l'aparició de Frankenstein, l'alemany ja havia publicat la primera part del Faust, la cèlebre història del vell científic que, cansat i decebut amb els coneixements que havia emmagatzemat al llarg de tot una vida de sacrifici i estudi, acaba fent un pacte amb el diable perquè li torni la joventut que havia malgastat a canvi de la seva ànima. El protagonista d'aquest text és un ésser erudit i individualista que viu al marge del dogma, investigant l'origen del món i els seus fenòmens, com també ho fa el personatge de Mary Shelley. La crítica ha fet notar que tots dos són d'alguna manera com transsumptes del científic, de l'home il·lustrat, i de la seva obsessió per explicar el món només amb la raó i amb la ciència, és a dir, de voler saber tant com Déu a través de la raó i de la ciència. Com Faust, Victor Frankenstein sembla que fa una mena de pacte amb el maligne i també, com Faust, acaba destruït al final. Però no acaben aquí les connexions amb Goethe, ja que podem trobar un altre lligam amb aquest alemany. De fet, deu ser el penúltim, n'hi hauria encara alguns més, entre Goethe i la nostra novel·la, que entroncaria directament amb el tema principal d'aquesta xerrada i que, d'alguna manera, ens duria l'última cosa que volia comentar. Frankenstein es va publicar amb un subtítol, que és El modern Prometeu. I Frankenstein és, de fet, una esplèndida reflexió al voltant de la moral científica, la creació i la destrucció de vida i l'audàcia de la humanitat en la seva relació amb Déu. I d'aquí, d'aquests elements, l'analogia amb Prometeu. Des d'Hesíode, Èsquil, Plató, Apol·lodor, Ovidi, Èsop, segurament molts altres, el tità Prometeu s'ha vist com una mena de benefactor per a la humanitat perquè l'ha obsequiat amb el foc que havia robat en els déus. I el foc d'alguna manera pot representar el símbol de la ciència, de la raó, del progrés. De resultes d'això, Zeus va condemnar a Prometeu a romandre encadenat en una roca on un voltor se li menjava el fetge, que li tornava a sortir, se li tornava a menjar, li tornava a sortir. És una d'aquells típics càstigs de l'antiguitat clàssica, inacabables i molt cruels. I també ens va condemnar a nosaltres, a la humanitat, amb els mals de la caixa de Pandora.
A còpia d'anys, el mite de Prometeu va anar creixent, es va anar ramificant en múltiples versions, fins a l'extrem que avui dia podem parlar d'un autèntic llinatge prometeic, això són paraules de Ricard Ruiz Garzón, precisament, que connectaria el mite clàssic amb la modernitat literària, des de l'Olímpia d'Eta Hoffmann, que era un autor que apreciaven tots els romàntics, fins a les criatures de l'illa del doctor Moreau, de Wells, a la Maria, de la pel·lícula de Fritz Lang, la Metròpolis de Fritz Lang, el Pinocchio de Collodi, o fins i tot l'Eduardo Manos Tijeras, l'Eduard Mans Tisores, de la pel·lícula de Tim Burton. També, per què no, amb els homes artificials del nostre Frederic Pujolà, autèntic iniciador del gènere de la ciència-ficció en llengua catalana, a inicis del segle XX, i que aquests seus homes artificials tenen molt també d'aquest Prometeu clàssic, però no només de Prometeu, sinó també del Frankenstein de Mary Shelley. Com no podia ser d'altra manera, Goethe tampoc es va mantenir al marge del magnetisme que va exercir damunt tants homes de l'època moderna aquest mite de Prometeu, i l'any 1789 va escriure un poema titulat precisament així, Prometeu. És veritat, però, que els enfocaments dels dos Prometeus, del de Goethe i del de Shelley, són diferents. Mentre el de Goethe és un cant optimista a la capacitat de l'home i és una crítica a la divinitat, a Zeus, el de Mary Shelley, en canvi, és la crítica típicament romàntica a l'ambició científica desmesurada. Ara bé, costa de creure que sigui pura coincidència o que sigui casualitat, sobretot després d'haver vist l'interès que despertava la nostra autora a la vida i l'obra de l'alemany, i més encara si sabem de l'interès de tot aquest cercle que comentàvem abans de Vila Diodati pel mite de Prometeu, com queda corroborat pel fet que tant Percy Shelley com Byron treballaven aquell mateix any 1816 a Vila Diodati amb diverses versions del mite de Prometeu. Per tant, mentre estava naixent Frankenstein, tenim els dos poetes que estan fent segurament els seus contes de fantasmes també amb la idea de Prometeu al cap. De fet, Percy té una versió lliure del Prometeu desencadenat d'Èsquil i Byron va escriure un poema que es titula precisament també així, Prometeus. Segur que no s'escapen als amants del cinema de ciència-ficció el detall, que potser més o menys anecdòtic, que uns versos precisament d'aquest poema de Prometeus apareixen citats en la pel·lícula del mateix títol de la sèrie Alien, de Ridley Scott. Una pel·lícula, val a dir, de reminiscències també molt frankensteinianes, d'un autor que també és molt frankensteinià. I és que és precisament a Ridley Scott que hem d'atribuir el mèrit d'haver filmat una de les millors actualitzacions del mite de Prometeu i de retruc també del nostre monstre romàntic. Em refereixo a la pel·lícula Blade Runner. Blade Runner és la versió lliure d'una novel·la de l'autor de ciència-ficció Philip K. Dick que es titula Somien els androides xais elèctrics, ambientada en un futur proper, que afortunadament no va arribar mai. La pel·lícula és del 82 i situa l'acció en Los Angeles de l'any 2019, que no ha passat. Ens presenta uns androides anomenats Nexus 6, de característiques sobrehumanes, com el superheroi de Nietzsche una mica, que inicien una cerca gairebé existencial per trobar el seu creador i passar-hi comptes. Què són, d'on han sortit, quant de temps els queda? No hi ha elements religiosos, ni a Blade Runner ni a Frankenstein. A totes dues, la ciència pren el paper que fins llavors estava reservat a la fe. La ciència, els doctors, ocupen el lloc de Déu. Les preguntes dels androides de Ridley Scott, en el doctor Tyrell, que és l'enginyer que els ha creat, són les mateixes que li fa el monstre de la nostra novel·la en el seu creador, el doctor Victor Frankenstein, quan el té davant. I la resposta poc satisfactòria d'aquests déus de fireta, podríem dir així, d'aquests científics, desencadena la ira homicida de les seves criatures, que els destrueixen i es destrueixen a si mateixes, en uns finals que tenen ressons tant freudians, per la idea aquella de matar el pare, com també nietzscheans per la idea de matar Déu. Cap d'aquestes històries, evidentment, podia acabar bé, perquè en el fons totes, des de Prometeu a Blade Runner, passant pel nostre Frankenstein, ens parlen del mateix, de l'eterna pretensió humana d'igualar-nos als déus i del fracàs titànic que això comporta. No pot ser d'una altra manera. Com diu el déu de la biomecànica de la pel·lícula de Ridley Scott, la llum que brilla amb el doble d'intensitat dura la meitat de temps. Ni la criatura de Frankenstein ni tampoc els androides de Tyrell, malgrat la seva grandesa, poden durar gaire. D'aquí els inevitables finals tràgics, el fracàs de la raó humana en la seva voluntat totalitzadora i la constatació que, malgrat el nostre ego enorme, som éssers limitats. La lliçó en acabat és evident. La llum de la raó, la il·lustració, no pot abastar-ho tot i és en les ombres que genera que neixen les històries de fantasmes, històries tan fabuloses i tan aterridores com el nostre Frankenstein. I ja està. Moltes gràcies. Us he
posat aquesta diapositiva amb alguns títols de llibres per si algú té interès, sobretot perquè hi ha molta més bibliografia al darrere. He portat el d'en Ricard, que al darrere hi ha molta bibliografia sobre el tema de Frankenstein actual. Està molt bé aquest llibre. No sé, si hi ha hagut alguna pregunta provaria de contestar-la, però no prometo res. Molt interessant. El relacionar aquests elements que a vegades costa de connectar. Sí, de fet el romanticisme a mi sempre ha sigut una època que m'ha agradat molt, perquè lliga molt amb aquest gènere fantàstic que m'interessa, però a part perquè les vides de tots ells donen gairebé més que les seves obres, en molts sentits. Són personatges molt tràgics tots i molt interessants. Juguen també molt en la llum, no? Sí, de fet la pluja, el cementiri... Això va molt bé després perquè és el contrari de la raó, no? La foscor és on neixen els monstres, és on neixen els malsons, i també Freud prendrà coses del romanticisme per a les idees del subconscient després, no? Els somnis. I la construcció d'aquests elements, no? D'aquestes figures, sí. Hi ha alguna història o algo que se sàpiga, no? O sigui, veiem la imatge, no? Però abans hi hauria una construcció, no? Un negatiu, per dir-ho així. Sí. De tots els... De fet, el romanticisme apareixen molts monstres, la immensa majoria de monstres que coneixem nosaltres, i tots ells són monstruosos per fora, no? Hi ha aquesta doble lectura sempre, no? De l'aparença lletja, estrafeta, no? Des del vampir a Frankenstein, al Geperut de Notre Dame, a tants altres, no? Però en canvi per dins són éssers bastant sensibles tots ells, no? I en el cas de Frankenstein sempre hi ha la possibilitat de pensar què hauria passat si se l'hagués tractat d'una altra manera, no? Que té similituds en personatges històrics ben recents, d'altra banda, no? Gent que han estat monstres, que hagués passat si no haguessin estat expressions de joventut, que tantes altres coses. Que no deixa de tenir una lectura... Hi ha moltes versions cinematogràfiques de Frankenstein que han desvirtuat una mica el que és el sentit del llibre. L'han simplificat, no? L'han simplificat i són històries purament de terror, però una de les més fidels és la de Kenneth Branagh, precisament, no? No sé si és l'última, perquè n'han fet moltes, la de Kenneth Branagh. És molt llarga, però això que comentava Mary Shelley, de que el monstre quan s'aixeca ell intenta d'alguna manera abandonar-lo perquè pensa es morirà tot sol, però després no es mor tot sol, no? I se li apareix i corre una cortina i el desperta. Això apareix exactament així a la pel·lícula, no? I és clavat en la novel·la i en el pròleg també, no? És molt fidel. No vol dir que sigui la millor, que sigui la més fidel, però en aquest sentit s'assembla molt al llibre. Crea molta por, no? Misteri, por... És el que deia al començament, home, si ho diguem en un alumne d'avui en dia no ho sé perquè estan acostumats ja a moltes coses. Sí, aquí de fet la novel·la té un hàndicap, no sé un hàndicap, però comença de manera epistolar, no? Hi ha els 2 o 3 primers capítols, que no es diuen capítols, sinó que ja diuen cartes, que són unes 20 pàgines, són unes cartes que no tenen res a veure amb els protagonistes i que de manera paral·lela després parlen de Victor Frankenstein, de la universitat, no sé què, i després tens el primer capítol, que ja si el protagonista és Victor Frankenstein. Clar, jo crec que avui en dia això un editor diria no, anem al gra perquè a la pàgina 20 ja tindrem els lectors desenganxats, no? És a dir, el ritme és diferent. No, que comentava a nivell d'aquella època. Sí, no, en aquella època por i escàndol va crear també, no? De l'època quan ho he vist jo també. Ha fet pensar una mica també en la nostra Víctor català, no? Tots aquests problemes que tenia d'una dona escrivint sobre temes que no tocaven a una dona i havent de rectificar i amagant el nom, no? Però ella després va ser reconeguda, no? Mary Shelley. Sí, va fer alguna altra cosa. Té algun altre llibre, fins i tot així podríem dir una miqueta de gènere, però clar, aquesta és la novel·la que li va donar ja de manera força immediata la fama, perquè va venir precedida d'un cert escàndol. De fet, el seu marit, que és molt reconegut, mai va guanyar gaires calés i havien de viure bastant del que els donava el pare d'ella, de William Godwin, no? I després també dels diners que van entrar gràcies a Frankenstein. El darrer home, no? Sí, alguna cosa així. No recordo la traducció, però que hi ha una pandèmia i que només queda un home viu al final de la Terra, això ara no, això ho fa el videojoc. També amb una edat insultant, extremadament jove i realment insultant que ho fes tan jove i És interessant el primer pròleg, us l'he llegit tot perquè clar, allà sembla que justifiqui una miqueta, volguem dir, no és fantasia només això, a mi m'interessaven les reflexions, mira, aquí hi ha Milton, i aquí hi ha Homer, i aquí hi ha... Sempre hi ha aquest prejudici, no?, amb el gènere fantàstic, sembla que s'ha d'excusar fins i tot, no? Mary Shelley quan escriu Frankenstein, que diu, home, que hi ha més fantàstic que Frankenstein.
El que és curiós és que les èpoques aquestes, que clar que van intermitjos, però l'època aquesta del racionalisme, tots aquests temes eren com, no sé, com soterrats, o no es tenien, perquè després van emergir, o sigui, després el romanticisme va sortir tot això, no? Sí. Què passa amb això? Jo és que això m'al·lucina una mica, perquè passes una època de la vida, això passa en totes les coses que es posen, no? Això és el que deia el pèndol. L'època de la il·lustració, tot això, ningú plantejava aquests temes, era una cosa... Els temes hi eren, jo crec, però es devien abordar des del punt de vista de la raó, és a dir, la imaginació és una cosa que no s'havia valorat mai. O sigui, la imaginació, el fet de ser el primer en fer una cosa, l'originalitat, més aviat tot el contrari, no? El tema de les autoritats, no? Fer una cosa basant-te, no? en els clàssics, en els grans, això era molt més valorat que intentar fer coses noves. Per tant... Curiós. I les conviccions religioses del que van, en una època sempre molt més religiosa. Sí, per això van haver de marxar d'Anglaterra, no? Encara... El lector, el que buscava possiblement, xocava de front, no? amb l'entorn i les... Sí, el que podia llegir el lector moltes vegades doncs eren coses molt més... Sacrílega, no? Fins i tot el fet que un personatge extrafet... Bueno, si parléssim de Dràcula encara més, no? Dràcula és una antimissa, no? L'inici de Dràcula, és a dir, tot el tema de la sang i de la comunió, no? Com una mena de canibalisme ritual, es deia fins i tot, no? Una mena de connexió també amb el Nou Testament, amb Llàtzer, no? Sí. No deixa de ser un personatge que ressuscita. Sí, a vegades no saps també si va directe, o sigui, si la font és la Bíblia o si la font és una altra que la Bíblia també d'alguna manera utilitza, però sí, és evident que tots ells eren personatges formats en una Anglaterra molt puritana, per tant sí, tenien un bagatge... Amb això que dius de religió, és que Frankenstein ha començat en Dani citant en Ted Salva Llorquí, aquí sempre ha dit, hosti, és una mala novel·la, pues ja... Una bona mala novel·la, diu ell. Clar, perquè els... Algú donaríem una mà si no les dues per fer una mala novel·la com aquesta. Llavors, hi ha moltes interpretacions, més enllà de que arrenca la ciència-ficció, que tot, absolutament tot, fins a Terminator, fins als zombis, tot pareix de Frankenstein, hi ha també unes metàfores, un simbolisme, una al·legoria que de seguida s'enganxa, que és la que dius tu, no? Frankenstein és l'home i li està dient a Déu, ei, per què m'has creat i sóc així i tal. Això ja era moral, o immoral a l'època, no? Però és que també a la Mary Shelley li passa una cosa. El seu pare, que era el gran teòric anarquista, sí? Quan ella diu, me'n marxo i me'n vaig amb en Percy Shelley, el pare li diu, però què dirà la gent, no? Com vols marxar, que t'ho m'has quedat... Estava dins de l'establishment, el pare, era un rebel moderat, diguem. Sí. Llavors també és una mica, no?, de dir-li al seu pare que tu has fet aquest monstre i ara no m'agos, no? Llavors és que segur... Això, la pel·lícula aquesta, Remando el Viento, està molt bé, tota la relació del pare, no?, amb ella, com els acaben fent fora, no tant perquè ell no ho vegi bé, sinó perquè sap que no serà acceptat després en la societat anglesa, no? De fet, no sé si són 50 anys més tard, Oscar Wilde va ser empresonat per homosexual també durant un temps, no? Des d'aquesta època, després sí que era l'època victoriana, aquí crec que és una mica abans, però vaja, el puritanisme ja hi era. Com és que quedar marginat? Sí, han passat a la història per ser uns endimoniats i per ser tot això, però clar, vivien bastant malament, no? Byron perquè era noble, però si no eres noble... Exacte. És normal que llavors sortissin aquests productes. Sí. L'estil de vida que portaven també ho propiciava més, no? Ja que deies abans de les drogues... Sí, tenien vides excessives. De fet, si tornem a allò del pèndol i ens saltem al moviment que ve després del romanticisme, anem a veure el modernisme, que torna a semblar-se molt la vida dels modernistes, no? Amb l'ús de les drogues, amb la bohèmia... Sí. Molt bé. Doncs molt interessant, Dani. Moltíssimes gràcies per convidar-me. La conferència es podrà veure enregistrada a YouTube, vull dir que... Si voleu que algú la pugui escoltar o voleu fer-ne propaganda, la trobareu a partir de dilluns, no molt. Perfecte. Nit en Jordi i bé, doncs moltes gràcies i com us digui, la setmana que tindrem en Jordi i bé. Més i millor. Més, si més no més. Més i pitjor. No, home, no. Doncs molt bé, moltes gràcies.